aquí avui, que és la primera vegada com a alcaldessa de Vilablareig que estic aquí en el balcó de l'Ajuntament. I volia començar, primerament, sempre, amb un agraïment molt gran a una persona que ha estat sempre al davant de tot el poble durant molts anys i que ha fet que amb tot l'equip que hem tingut aquí a Vilablareig hagin transformat el poble. Vull fer un agraïment molt especial al senyor David Mascor, que durant molts anys ha estat aquí a primera línia i ens ha ajudat a tots treballant per un poble tan... Vist això, primerament, i abans de passar als pregoners, que tenim aquí uns pregoners que també fa molta il·lusió perquè nosaltres aquí treballem des de les arrels i amb el futur del poble, però abans d'això m'agradaria explicar la situació que tenim en aquests moments a Vilablareig. L'any passat estàvem aquí al balcó dient que havíem començat les obres que hi havien a l'escola. Ara mateix ja us podem dir que aquestes obres de l'escola s'acabaran aquest any. Podrà començar l'escola amb tots els nens i nenes que podran anar des de I5 fins a 6è amb una escola nova. Això és un gran avenç aquí a Vilablareig i farà que puguin passar moltes més coses. Una altra cosa que tenim molt important a la zona de Can Gruar és la sala polivalent. La sala polivalent ens permetrà ser una sala cultural on hi podrem fer molts concerts i podrem ser un referent tant al poble com a la comarca. Per tant, continuem creixent com a poble. Una altra cosa que us volia dir, i molt important, és que donar molt bé la benvinguda a totes les persones de Vilablareig. Vilablareig està creixent, tots ho sabem, ens ho esteu dient tots, però volem que disfruteu de tot el teixit associatiu, de la gran quantitat d'associacions que tenim a nivell social, a nivell cultural, a nivell esportiu, i us convidem a participar-hi. Bé, no voldria extendre més, perquè aquí avui els protagonistes és l'Esplai Camono, un Esplai Camono que va començar fa molts anys, un Esplai Camono en què ha esclatat un parell d'anys i que també tenim l'associació Cal Jove que ens està preparant ja l'entorratge en aquesta festa major. I bé, dono la paraula ja directament a la Montse perquè ens pugui explicar on varen començar aquestes arrels de l'Esplai Camono i seguidament la passaré a en Jan i a en Pol perquè ens puguin explicar quin és el futur de l'Esplai aquí a Vilablareig. Gràcies. Bona tarda a tothom. Donar les gràcies a l'Ajuntament per haver-nos triat el grup Camono per fer el pregó de la festa major. No sabeu la il·lusió que ens va estar de nou a la plaça del Perelló. La il·lusió que ens fa. Quins records! El grup Camono va néixer l'any 1985. Era un parell o tres que amb molta il·lusió varen tirar endavant preparant sortides, la parada Sant Roc, Carnestoltes, colònies, el que... Doncs en aquell moment no hi havia cap festa blanc. El grup que no sapigueu de què ve aquest nom, doncs molt fàcil. Una tarda, a casa de la Maria Àngels, la Miatus, varen començar a dir noms. Què us sembla aquest? O aquest? I aquest? I totes anaven dient, que mono, que mono, fins que va sortir el mono. La cosa es va anar engrescant, fèiem el grup més gran, que n'hi ha molts en aquell balcó, que quasi estem tots aquí amb molta alegria. També un dels records, a part dels nens, que era una cucada tots, va ser la gran ajuda dels pares, preparant la xocolatada, les paelles d'arròs, escombrant, el que fes falta, i la gent del poble, que anàvem casa per casa, nombrós per fer diners. Ho recordarem sempre. Gràcies. Així hi va ser uns anys, fins que ho vàrem anar deixant de mica en mica. Fins de
veure que ja tenim un relleu des de l'any 2012, us passem amb ells perquè ens posin al corrent del que... Bona festa major! Molt bon vespre a tothom. Com molt bé han dit, és tot un plaer des de l'Espai Camona poder realitzar el pregó de la festa major. Moltes gràcies per l'oportunitat que ens ha donat l'Ajuntament i reconeixen tota la feina que hem estat fent al llarg d'aquests 2 anys de manera voluntària. Fa 2 anys, un grup de joves del poble, a mans del Lleure, ens vam reunir per tornar a obrir l'Espai Camona, a partir de tota la feina que havíem fet abans que es tanqués. A totes les persones que formaven part del projecte no hauria estat possible la reobertura. Moltes gràcies. Vam decidir tornar a obrir les portes de l'Esplai Camono per tornar a donar al poble a les famílies que el formen un espai de lleure on tots els nens i nenes de Viladomat venia a dur a terme activitats. Fessin vincle entre ells, fessin excursions, aprenguessin a partir dels valors i sobretot s'ho passessin molt bé entre ells. Aquesta reobertura va ser molt ben rebuda i l'any passat l'Esplai Camono va estar format per gairebé 100 infants. El curs Camono va ser un èxit de participació i també en l'execució. Els infants i van fer molta cohesió entre tots ells, valor que considerem imprescindible en un esplai i en un poble. Aquesta xarxa que es va crear també es va veure reflectida en les famílies nouvingudes del poble, on es van poder relacionar i conèixer també molt entre elles. Tots som coneixedors que aquest poble està creixent molt, així com ha crescut l'esplai. Nosaltres considerem això una cosa molt positiva en la que podem treballar. El projecte va anar creixent fins a arribar aquest any. Ha sigut un rècord on més de 130 camoners han gaudit durant un curs d'un ampli ventall d'activitats. Un ampli ventall d'activitats, com poden ser gincames, la ruta de Sant Roc, l'acampada, les colònies, entre altres activitats moltes que hem fet. Estigueu atents i atentes que el nou curs vinent es presentarà més sorpreses i novetats de l'Esplai Camona. Volem agrair sobretot a les famílies i als infants, així com a l'Ajuntament, per formar part d'aquestes 2 edicions de l'Esplai Camona. 2 edicions de la història han suposat una petita part, però que nosaltres hem viscut molt intensament. Volem agrair a les famílies de nou, degut a que encara que el poble creix, com també ha crescut l'Esplai, cada vegada som més, però amb la mateixa essència i un projecte comú. Un lleure de tothom, un lleure que representi amb orgull el poble de Vilablareig. Un lleure que sigui capaç de transmetre els valors que tenim, que estem creant i que crearem. Moltes gràcies a tothom per fer possible, per fer realitat aquest projecte, per creure en nosaltres, en tots vosaltres, i molt bona festa major.